Marta Schenecker acaba de publicar el llibre que tanca la saga La profecia del mundo Oirun. El volum que tanca aquesta tetralogia de fantasia que l'escriptora calderina va començar a escriure fa set anys es titula L'ús d'oscuritat. Tots ells estan editats per Círculo Rojo i desenvolupen una història de fantasia, aventures, màgia i amor. Doncs ha corregut moltes aventures, algunes històries d'amor, no? molta màgia, no? i llavors és uh, tota una, tot una barreja entre màgia, fantasia, amor i bueno, hem arribat fins aquí, sobretot uh, molta, molta intriga no? per saber què és el que passarà al final de, de tota la història. Els lectors que han seguit les tres novel·les anteriors, Magos Oscuros, El colgante de los cuatro elementos i Sacrificio, arribaran a partir d'aquestes pàgines a la batalla definitiva i coneixeran així el desenllaç de la història. Doncs la veritat és que ha sigut bastant positiva. Hi ha molts lectors que volien any rere any, no? perquè he tret un llibre per any, eh, sempre em demanaven la continuació, just acabava el lector de, d'acabar aquell llibre en concret, no? I aquest últim, no?, era com que la gent ja estava eh, bastant desesperada per saber com acabava la història entre Aila, que és la protagonista principal, i la resta dels seus amics, dels seus personatges, i la veritat és que ha sigut una acollida molt bona. Fa poques setmanes que s'ha publicat el llibre, però ja ha rebut crítiques de lectors que l'han acabat i que diuen que els ha agradat la batalla final. L'escriptora destaca que en aquest volum conclouen totes les incògnites de la història i que el final és tancat. Després d'acabar aquesta saga, s'entra en una nova novella en aquest cas de ciència ficció i postapocalíptica.